Em vaig criar en una casa vella i estreta del carrer que només durant uns anys s'anomenà de la Llibertat, al centre antic de Pouet. L'havia comprat el meu avi l'any 1950. Tenia, com totes les de la barriada, problemes d'humitat. Una humitat que anava pujant amb sigil per les parets. Sense pausa i sense ordre, anava apoderant-se de l'edifici i dels seus habitants. Una humitat que omplia la casa amb els retrats en sèpia d'espectres, que torturaven els meus somnis d'infant. Bé, aquest és un fragment del llibre que comentarem avui amb els somriures de la pena, però abans, com sempre, de parlar amb el nostre convidat, donem pas a les definicions, aquestes tres paraules que m'invento una mica divertides i gamberres. Endavant. Cornamental, banya que fa bonic. Maquillatger, pintura idònia per a ressuscitar amb bona cara després d'una nit d'excessos. Amor platònic, amor sense sorpreses, condemnat al fracàs. Bé, i després de les definicions ja donem la benvinguda a Manel Alonso. Benvingut a Tortosa, a les Terres de l'Ebre. Manel Alonso ens ve des de Puçol, ens ve des de l'estimat País Valencià, tan proper i a vegades tan llunyà, malauradament. Manel Alonso i català té una llarga trajectòria ja com a escriptor, com a editor, en fi, parlarem, si tenim temps, de totes les seves vessants. Ell ha escrit llibres de poesia, ha escrit novel·la, ha escrit narrativa infantil i juvenil, ha escrit dietaris, que també en parlarem, i també narrativa breu, que aquest és l'últim llibre que ha escrit, és aquest, Els somriures de la pena, que el comentarem doncs, a Manel. En fi, Manel, una llarga trajectòria fins a arribar a aquests somriures de la pena que t'ha publicat Onada, un llibre doncs, un llibre molt especial, amb tres parts ben definides, no? Sí, és un llibre que vaig arrossegant molt de temps. És a dir, entre altres coses, la culpa, en part, és dels editors, perquè des de fa uns anys cap així, els editors prefereixen un llibre de 120-130 pàgines, però que sigui una novel·leta llarga, que un recull de contes. Sí, és a dir, me quedé pensant en la venda i això. I aleshores era un llibre que jo anava fent, anava refent, anava organitzant, reestructurant, anava traguent contes, posant-ne altres, i la veritat, però d'això fa 15 anys o més. És a dir, i al final ha estat tan treballat en aquest aspecte que alguns lectors m'han dit que fins i tot els semblava com una novel·la fragmentada, és a dir, com escenes d'una mateixa novel·la. Sí, a veure, és un recull... A veure, a mi me fa molta ràbia, a mi quan em pregunten si els reculls de contes si tenen algun fil argumental o del fil conductor, que en el meu cas no hi és, no? Jo sempre explico que jo no escric llibres, no? Jo escric contes, no? Que de tant en tant aplego en reculls, però en el teu cas veig que no? Tu ja tenies una idea d'un llibre en conjunt. No, jo faig com un pintor, és a dir, el meu ordinador, bueno, jo escric els primers esbossos, escric sempre a mà, però en el meu ordinador obro una carpeta i, per exemple, vaig posant poemes. Però a mesura que va creixent, els vaig organitzant. I hi ha un moment determinat que un apartat d'un poemari, és a dir, per raons, jo què sé, d'estètica, per raons de temàtica i això, agarra una definició molt clara i crea una altra carpeta en aquests poemes, que diu aquests poemes en aquests contes. I aleshores és el que vaig anar fent en aquest llibre. És a dir, el llibre anava fent-se i donava la casualitat que en un moment determinat vaig veure que hi havia uns contes que eren molt biogràfics i que parlaven de certes èpoques i començava a organitzar-los. I n'hi hagueren una part que els vaig apartar i altres que anaren conformant aquestes tres parts que hi ha així. Una primera part que són històries que són contades, que són del poble, però en el que jo no soc protagonista. Qui és protagonista d'alguna manera és la mort. Sí, és la mort una mica també com a fil conductor i la fatalitat, sobretot també. Sí, la fatalitat. I a vegades aquest somriure que provoca la mort, no? És a dir, com el del personatge aquell que no s'havia donat compte que estava mort, que anava en un cotxe i estava mort i ell no se donava compte. És a dir, i després hi ha una altra part que és la meva infantesa i la meva adolescència i després hi ha una tercera part que recull que ja hi ha experiències ja de més adult
algunes d'elles com a editor, i que costa que no m'he inventat res. Bueno, això m'agradaria parlar-ne també detingudament de cada part, perquè realment estan molt definides, no? La primera part, no, que l'has titulada Qui no té tall, rosega els ossos, i una mica és això, aquests personatges, normalment d'extracció humil, que tenen somnis, tenen esperances, però una mica amb certa crueltat, no? Tu els hi talles totes aquestes esperances i somnis, que la fatalitat, la mort, és implacable. Te diré, els originals eren més cruels, però de la veritat, perquè n'hi ha dos aspectes de la meva personalitat que han fet molt, que han marcat molt estos contes. Uno és un cert enyor. Jo soc un animal com diable, jo soc un animal que s'enyora, però també m'agrada molt l'humor i la ironia. I en un moment determinat, perquè algú dels protagonistes feia poc que s'havia mort, vaig decidir ser menys cruel en ells. I aleshores vaig rebaixar el to. És a dir, ahir anava en una dalla, jo. L'amor no anava en la dalla, era jo, i me va saber mal. És a dir, perquè hi ha gent, i fins i tot corregint les galeraes vaig llevar alguns adjectius perquè me sabia mal. Sí, com hem dit, els personatges no aconsegueixen els seus somnis, ara amb la mort ja sabem que ens ha d'arribar a tots, un dia o altre, però clar, hi ha morts que són també una mica tristes, no? Per exemple, hi ha un personatge que, clar, una cosa és no aconseguir res en la teva vida del que havia somiat, però almenys havia somiat ser enterrat en algun lloc, no? I ni això aconsegueixes, no? És terrible. Tota l'eternitat en un lloc on no volia estar. I aquest conte el vaig fer després d'assistir a un soterrament. És a dir, i és que totes les coses que conta allí l'estaven passant, i jo tenia la sensació que era un càmera d'una pel·lícula de Berlanga. És que això no pot estar passant, que la viuda comença a demanar un descarregador, o que el fill del difunt vaig a uns auriculars sentint heavy metal, això no pot estar passant, però estava passant, i és que el conte està ahí, m'està reclamant. La realitat és la millor guionista, no? Sense dubte. A l'inici del llibre cita a Manuel Rivas i ho diu, és a dir, que la vida és un conte. I si no ho has entès jo és que no s'ha entès res. És a dir, els contes estan ahí, simplement és que agarrar-lo. Igual que els personatges aixina més, personatges amb molta personalitat, l'estan per ahí. És a dir, no tens que inventar-te quasi res, simplement tens que estar en les antenes posades. Exacte, sí. Jo moltes vegades m'he preguntat, no?, si la vida què és? És una novel·la o és un recull de contes? Jo penso que més aviat és un recull de contes, no? La vida, i ben variadeta, hi ha de tot. Llavors hi ha la segona part, no?, que possiblement sigui la part potser més nostàlgica, més tendra, no?, on molts ens podem sentir, identificats, no?, sobretot si som d'un poble, petit, no? L'has titulat Memòria sense cistell, té les plantes al clatell. I on parles, sovint, de personatges de la infantesa, moments entranyables del col·legi, dels partits de futbol, l'habitació, olors, parles de moltes sensacions. Hi ha molts animals. Dels animals, etc. I sobretot ens parles d'una cosa que és molt genèrica a la teva obra, que és d'aquest poble de Pouet, que és un poble que t'has inventat o no. Mira, jo sempre ho dic, Pouet és com si tu estigueres a aquesta banda del mirall, de l'espill, tens la realitat. I després, en l'espill, dins de l'espill, hi ha un reflexe d'aquesta realitat, però que és on comença la ficció. La gent quan encabota de dir és que Pouet és Pujol, no. Pouet són els pobles, és el poble en mayúscula, no? És dir, si tu busques la toponímia valenciana, el Pouet, per exemple, hi ha en quasi tots els puestos. Burjassot, per exemple, el nucli antic de Burjassot està al voltant del Pouet. És a dir, que està a prop d'un nasquer Estellers i això. És a dir, en el Campanar, que és un barri de la ciutat de València, també està el Pouet. És molt tradicional. Podia ser com el Calabuig del Berlanga que hem citat a dins. Podia ser qualsevol poble del Mediterrani. És a dir, però jo volia que fos un poble que no fos s'identificara, però la gent m'ho identifica i després intenta identificar els personatges. De tal manera que la primera novel·la que vaig fer, que se deia La maledicció del silenci, era una història que passava en Pouet i eren uns personatges que per casualitat tenien noms d'amics meus. I un tercer amic
el va llegir i va dir, che, això quan ha passat que jo no estava? I jo dic, ostres, però tu no saps les barbaritats que passen ahí dins, això no són reals. Però l'home, com dia, els altres ho han viscut, jo no sé on estava. Els lectors, jo també com a lector, tenim la necessitat de creure-ho, Sí, no? ens volem deixar enganyar, no? I volem sentir la necessitat de que allò és cert, no? I evidentment busquen amb lupa qualsevol pista per a saber qui és el personatge que... No? Ahir sí que hi ha gent en noms i cognoms que són reals i es pots trobar en Puçol. Vas a qualsevol bar i te trobaràs a José el Cairer i que tocava el tambor en dos bolígrafs. Però aquests personatges estan a tots els pobles. Sí. D'una manera o altra, en tots els pobles hi ha personatges d'aquestes característiques. Eixa part del recull és una família valenciana en un poble valencià, que podia ser qualsevol poble del Mediterrani, dels anys 70. Que aniria aproximadament des del 1968-69 fins a l'any 78. És a dir, aquesta part recull això, recull escenes, gent que està lligat a encarar el camp, els avis que han viscut la guerra, els pares que han viscut la postguerra, és a dir, gent molt marcada per una època molt determinada. Home, jo suposo que tots els que som d'un poble petit ens sentim molt identificats en aquests contes d'aquesta segona part, no? Després hi ha la tercera part, que ja veurem, doncs, ja veurem, és genial, sobretot per als que la gent que vivim de la literatura, o que intentem viure ja almenys, no? Que l'has titulat Maleir de la dent que es menja la sement, no? I aquí sí que vas una mica ja amb la dalla, una mica, no sé si atacant o amb certa ironia, on parles d'editors, per exemple, un editor que me'n recorda molt que a la seva taula del despatx té un exemplar de Maquiavel. Sembla que ens pot una mica... I és un editor valencià, Ens pot donar una mica idea del tarannà de l'editor, no? És una part molt àcida, molt irònica, on et carregues això, editors, et carregues a crítics, també et carregues als poetes. Te'ls carregues. Hi ha un fragment on fa... És un món amb molta vanitat, a vegades, amb molt narcisisme, i que fa riure. Ho deixes paleses, això, no? Que existeix. Sí, ahir apareixen, per exemple, la presentació d'un llibre d'un poeta i temps darrere me digué un crític, me digué, ixe tio te'l has tret de la mànega, això no pot ser que existisca. I la veritat és que ixe poeta era del meu poble i té un parc al seu nom de 14.000 metres quadrats, És a dir, que és real, i ho vivia ell així, i la gent que ho ha conegut, l'ha conegut, ho pot dir, és a dir, que era capaç d'això i de més. I després hi ha un altre personatge que anava comprant els llibres per les llibreries. Exactament. I aquest personatge existeix també. És més jove que jo. Sí, és un escriptor que es va comprant els seus llibres. Que clar, tots els anys surt a la llista de vendes de poesia, perquè cada any es van comprant llibres, exemplars del seu llibre. Sí, però tots els mesos comprava llibres. Perquè els compra ell. Perquè no els compra ningú. I perquè vol que l'editor li edita un altre llibre i aleshores l'editor ha de veure les liquidacions mensuals. I aleshores aquell veu i diu, ostres, este és un crac, este ni Ferran Torrent venent. I clar, que era el Maquiavel. I aquell volia editar-li, i parlant amb el director de col·lecció, i el director de col·lecció que no volia, però aquell altre comprant llibres. I jo que treballava en l'editorial li vaig dir, no, compres llibres en les llibreries, compra-li-lo directament a l'editor i te farà el 50% de descompte. I tu saps el que me contesta? Que no patira. Que no patira perquè ell era un xic solter i de casa bé, que no li sabia malgastar-se els diners. Però la veritat és que, sobretot els primers llibres de poesia, hi ha molts poetes que van per les llibreries, t'ha arribat el llibre de tal autor, per a que posen el seu llibre a la vista, clar. És que és bastant frustrant, perquè entra ahí la vanitat, també entra el que s'està treballant en un llibre, potser un any, 2 anys, i de sobte no es veus en ningú puesto, t'entra una certa frustració i fas el ridícul. Ara, això és una cosa que val la pena parlar-ne, no? Perquè, clar, a vegades la literatura està envoltada de cert glamour, de cert prestigi, però a veure, no deixem de ser un ofici i que costa molt, i que abans ho parlàvem, que després de molts anys, per exemple, en el teu cas, després de molts anys de treballar, de fer presentacions, de fer activitats, de fer llibres, de fer articles, resulta que comences a ser una mica conegut perquè tens un blog. No? Te diré una cosa. Jo visc en un carrer de Puçol que no tindrà... Jo visc en el número 26, però el carrer no té 26 cases.
I temps darrere un veí meu, però temps darrere fa un any. Després de 20 anys s'acosta aquell home i me diu m'han dit que tu escrius i publiques llibres. Jo dic, ostres, després de 20 anys... Fa 20 anys, no? Fa 20 anys vostè i soc veí seu. És a dir, i he eixit per la tele local, i el periòdic local ho ha tret, i he eixit en el diari que llegeix vostè en el bar, i ara se'n assabenta vostè que jo escric. Bé, anem. I arrel de tot això de les noves tecnologies, muntes un blog, estàs en el Facebook, estàs en el Twitter i això, i hi ha gent que pareix que te descobrís de repente. És a dir, clar, això te fa arribar a molta gent. Si tu tens 1.000 o 2.000 amics, cada vegada que penses una cosa i si la gent se dedica a rebotar-la, doncs arribes a moltíssima gent. I abans anaves a una tertúlia o a una presentació d'un llibre i ningú te coneixia. Però ara vas, entres a la biblioteca del poble del costat, com me va passar a mi, i te saluda la gent i dius, i este de què el conec jo? I és això, ja te coneix la gent i ha sigut d'una manera barata. Evidentment, sí. Que abans tenies que eixir 70.000 vegades en la tele per a que se fixaren en tu, i és d'una manera barata i directa, és a dir, tens una connexió directa en el lector. Té avantatges i inconvenients, no? A veure, jo soc un gran defensor dels blogs i de les xarxes socials, perquè, a veure, serveixen per això, no? Per a donar-te a conèixer, no? Però en part també és el que comentava abans, no? Jo vaig crear un blog per a donar-me a conèixer com a escriptor, però moltes vegades et conviden a llocs per a parlar com a blocaire, no? O sigui, volia ser un escriptor que té un blog i passis a ser un blocaire que també fa llibres, no? I a part del temps que et menja, no? Per tant, una cosa... menja molt de temps. A veure, s'ha de valorar, però evidentment avui en dia és imprescindible. Si li dediques temps al blog, li dediques temps i a les altres xarxes socials, pot ser que més de la meitat del dia te l'hagi menjat l'ordinador sencer, i no has llegit, pot ser que hagi llegit algun article de premsa, però llegit llibres no has llegit. És a dir, te se menja, i quan tires a llegir el llibre estàs cansat, perquè clar, la pantalla també te consumeix. Però, bueno, en fi, tenim aquí per davant un munt de reptes, no? La crisi econòmica, les xarxes socials, internet, però bueno, jo penso que a poc a poc ho anirem superant tot. El que passa és que les xarxes, els blogs i tot això, el que fa és que no hi hagi filtre entre un creador i un lector. I què passa? Que això està bé, però de vegades és que el lector se traga molta borumballa que no té nivell. És dir, i té que ser un lector selectiu, perquè clar, és que és molt fàcil, agarres el poema, el penges, o el conte el penges i ja està, no tens filtre, però ningú tampoc li està dient a aquest creador que no va ben encaminat, que no sap redactar, que fa moltes faltes d'ortografia, és dir... És això, que és molt més directe, que la tria se l'ha de saber fer el lector, i que, bueno, suposo que amb el temps, amb tots aquests blogs i tot això, també s'anirà fent una selecció. I hi ha molt de algun blogaire, hi ha alguna gent que també penja en el Facebook, perquè en el Facebook també pengen articles llargs i això, que està obsessionat en l'audiència. És a dir, ja passa com en les televisions, que s'obsessionen les audiències, i aquí s'obsessiona l'audiència de veure quan ja han entrat, quan no han entrat, i vamos, i dona un poquet... Sí, s'ha d'anar una mica també... Un s'ha de preocupar de contar bones històries. Exactament. Mentre hi hagi bones històries... I estar a gust en ell mateix, és a dir, no haver publicat una cosa i intentar pegar-li foc perquè no val res. Exactament. M'agradaria també, no sé si tindrem temps de parlar de tot, perquè a part d'aquest recull de contes, l'últim llibre que m'havia llegit teu, que és un dietari, també m'agradaria parlar d'aquest dietari en concret, el temps no vol quedar penjat, i també en general del gènere, perquè clar, la novel·la és la que pràcticament es menja, no sé si el 90% del pastís. Este és el penúltim. N'hi ha un altre. Molt bé, però és l'últim que m'he llegit jo. A mala hora, Gos no lladra és l'últim. Este és el segon. Dins d'aquesta col·lecció de llibres de l'Algemia he anat traient petits dietaris. El primer era d'un estiu de l'any 1987, que era quan jo començava a escriure, quan tenia les meves inquietuds i això, i recull tot aquell pensar que tenia, que m'iniciava en el món del periodisme, en el món de la literatura, i això. I este que recull una època que va ser molt interessant de la meva vida, que va ser quan organitzaven les tertúlies, les nits màgiques del Llangos, en què venien molts autors i això. I després el tercer, A mala hora, Gos no lladra,
parla de la meva etapa com a cap de publicacions de l'editorial Germania, 7 i mig. El dietari, clar, si la novel·la és el que es menja quasi tot, si la narrativa breu doncs ja té un mínim nombre de vendes, els dietaris possiblement encara menys, no? Però és un gènere que jo reivindico molt, que cada vegada el llegeixo més, perquè és molt interessant, perquè retrata una mica els moments personals i socials d'una època, i val molt la pena. En aquest concret, el temps no vol quedar penjat, doncs això, es veu molt bé la societat, la cultura valenciana de l'època, i, en fi, són uns retrats imprescindibles. Jo sóc un gran lector de tot allò que se diu la literatura del jo, els dietaris, els llibres de viatges, és a dir, les memòries, és a dir, soc un gran lector d'aquest tipus de llibres i des de fa molt de temps duc dietaris iniciats. El dietari de vegades també te serveix per a ordenar-te les idees, per a buscar quin és l'objectiu que tens en aquest llibre que tens entre mans i no perdre't, perquè potser els personatges te volen dur per una banda que tu volies anar per l'altra. El dietari t'ajuda molt, fins i tot en els aspectes personals. El que passa és que després, a l'hora, com és un despullar-se un mateix, a l'hora d'editar-lo, tu ja li fas la criba, hi ha certes coses que... No, i a més, a part, el simple fet de portar un dietari personal, que després pot ser recollit en un llibre o no, a part et serveix a tu, com a pràctica, com a exercici diari. Per tant, és molt útil per a un escriptor o per algú que no ho sigui. És anar trencant. El que passa és que en el moment que te poses, com per exemple, jo ara estic en una època en la que estic col·laborant en alguns mitjans de comunicació, t'obliguen a fer un article o dos a la setmana i tens l'obligació, i aleshores ja et deixes un poquet el dietari de banda perquè d'alguna manera els teus pensaments ja es reculls en aquests articles que estàs fent per a aquests mitjans de comunicació, no? Molt bé. Després també tu, a part de la faceta de poeta, escriptor, de narrativa breu, llarga, també tens una faceta com a editor, no? Has treballat molts anys en editorials, al País Valencià. Ara, tu podries resumir en 4 paraules com està el món editorial en català al nostre estimat País Valencià. La veritat és que ara, amb l'excusa de la crisi, pareix que, i en aquestes tisores que han agarrat en les mans alguns, jo tinc la sensació que són unes tisores que no corresponen a criteris econòmics, sinó, estic parlant del País Valencià, sinó a criteris ideològics. És a dir, les retalls institucionals en l'ajut al llibre, l'ajut al llibre en valencià sempre ha sigut ridícul, i ara li han pegat un retalló, però és que també volen posar-li la tisora al món de l'educació. És a dir, i correspon a una ideologia molt concreta, que és aquest nacionalisme excloent i agressiu i supremacista, és a dir, perquè diu que hi ha una llengua per damunt d'una altra, que és la que practica el senyor Font de Mora, des de la Conselleria de Cultura i Educació, i el senyor president de la Generalitat, el poc honorable Francesc Camps. Practiquen unes polítiques terribles en contra de l'ús i la promoció de la llengua pròpia i no practiquen una política correcta de promoció de la lectura. Tenim els índexs en València més baixos de lectura de l'Estat i en llengua pròpia estan per terra, i mos salva l'escola. Als editors se'ls salva l'escola i l'institut. Si no fos per això, tindrien que tancar la paraeta. Sí que hem aconseguit crear una infraestructura cultural potent, és a dir, mitjana, que pot aguantar el tiró, és a dir, que està oferint coses molt bones, però, clar, ens falla el suficient gruix de lectors per a poder aguantar tot això. I tot això també s'ha de promocionar des de... Però, clar, és que tenim, per exemple, si teniu una televisió de les Terres de l'Ebre que parla de llibres. És a dir, si Canal 9 fa un programa de llibres, el fa a la 1 de la matinada. És a dir, i, clar, quasi el 90% dels llibres en castellà. És a dir, els llibres valencians i els autors valencians no interessen. No interessen perquè a la classe política no li interessa. Jo per això també intento reivindicar des d'aquí de Tortosa, des de les Terres de l'Ebre, una mica la nostra posició geogràfica, al sud de Catalunya, tan propera al País Valencià, una mica com aquesta tasca que hauríem de fer una mica de pont, per a donar suport als autors del País Valencià, que penso que us hem d'estirar una mica. A nivell creatiu, el País Valencià
està com mai ha estat en la vida. És a dir, a nivell de la indústria de les arts escèniques, de la indústria audiovisual, de la indústria musical, és a dir, dels creatius estic parlant, és a dir, de poetes, de narradors, de novel·listes, està en la millor etapa de la seva vida. És a dir, i la renaixença al País Valencià no tingué lloc en el segle XIX, està tinguent lloc ara, en els últims 30 anys. Doncs molt bé, ara, i esperem que continuï amb força i sense defallir. Per això jo penso que aquest suport que us hem de donar des d'aquí les Terres de l'Ebre, almenys jo l'he intentat posar de manifest, per exemple, perquè ens tornem a veure el dia 16 d'abril en una trobada d'autors dels Països Catalans que he organitzat durant la Fira Literària City Molet a Jesús, on vindreu alguns d'autors del País Valencià, conviurem aquí un dia amb autors de Catalunya per intentar, sobretot, conèixer-nos, que és una mica també el que fa falta, no? I penso que ho hem de promocionar. Sí, la nostra àrea lingüística i cultural és molt llarga i de vegades costa fer-te l'ànim, però a mi d'on me queden sempre vaig. És a dir, ja va en la nostra condició d'escriptors ser un poquet viatgers. Molt bé, doncs, en fi, Manel, ens tornem a veure el dia 16 d'abril. Molt bé. I a vosaltres, doncs, res més, després d'acomiadar al Manel, permeteu-me que us convidi a tots els que pugueu, sobretot els que veieu el programa el dimecres dia 30, simplement dir-vos, anunciar-vos que demà jo presento el meu 6è llibre, el meu 5è recull de contes a la Biblioteca de Tortosa i un cop de vent els d'Espentina, i si voleu acudir, ja ho sabeu. I ja m'acomiado fins la setmana vinent, i com sempre amb el Minut del Nanoconte, aquesta píndola de microliteratura. Fins la setmana vinent. Ja no el deixen fumar al bar de sempre i té avorrida la cervesa light. En un últim sospir de rebel·lia llença el mòbil contra la vidriera d'un banc. No es trenca ni l'un ni l'altre. Bar Restaurant Matadero, des de 1978 al seu servei. Més de 3 dècades oferint la millor cuina casolana a base de carns, peix i marisc, maridats amb una selecta carta de vins. Un lloc on trobaràs els millors menús diaris i una variada carta a la teva disposició. Bar Restaurant Matadero, vine a menjar a casa nostra i entra a formar part de la nostra família. Bar Restaurant Matadero, Rambla Felip Pedrell 94, Tortosa. A la vora de la mar, enmig de la muntanya, la boda dels teus somnis no té límits. Lloguer de carpes Maestrat farà la teua boda realment especial, des del càtering fins a l'últim detall que puguis imaginar. Per una celebració única. Recorda, Carpes Maestrat. Nous temps, nous conceptes. Congelats Lluís, congelats d'alta qualitat al teu abast. Busca la nostra selecció de productes a la teva botiga de congelats de confiança. Congelats Lluís, cada cop més a prop teu, a Roquetes, Tortosa, l'Ametlla de Mar i Sant Carles de la Ràpita. Congelats Lluís, la millor selecció, el millor servei. Presentem la nova revista d'Ebre Esportiu Futbol Base, la de tot el futbol base de les Terres de l'Ebre. Un seguiment mensual de tots els equips en categories juvenil, cadet, infantil, aleví, benjamí i prebenjamí, amb les seves classificacions, el top 5 dels millors jugadors, entrevistes, reportatges, opinions qualificades, futbol set femení i molt més. Reserva ja la teua revista al quiosc o llibreria habitual. Recorda, Ebre Esportiu Especial Futbol Base.